al refugi, perquè l'ermita ja fa uns anys que es va arreglar, es va sobretot la teulada. L'església està bé, l'ermita. L'església està bé. És el refugi el que ha caigut i que s'ha d'arreglar. En quines condicions heu trobat el refugi? No, el refugi està molt malament. Més que amb els quatre peus, les quatre parets, tot el dintre està aixafat. I la poca teulada que queda, encara que estiu passat, va caure una part grossa. Va caure la viga serrera i pràcticament el dintre s'ha refet tot. En el camí, la dificultat que tenim ara, la dificultat grossa és que, esclar, fins a Sant Aniol, a final de Sant Aniol no hi podem arribar, ni tan sols hi podem arribar ni amb matxos ni amb mòduls, perquè el camí està molt malament. És a dir, de la plana de la muntada a Sant Aniol, que hi ha 3/4 d'hora a peu, més o menys, el camí és impracticable, fins i tot és impracticable per molts i per burros. S'haurien d'invertir molts diners per poder-ho arreglar. Això fa que, bueno, tot el material l'hem de transportar a peu. Si és cosa que pesi poc o són coses petites amb la motxilla, doncs això no hi hauria problema. El problema és quan s'han de transportar taulons o peces grosses, que el fet que el camí estigui malament i a més amb pujades i baixades és una tasca difícil de fer. Però bé, amb paciència i bona voluntat es fa. Ara tenim un problema afegit, que és que amb l'esllavissada de la pista per la causa de la caiguda de la màquina, que s'ha produït fa un parell de mesos, això ens complica una mica més el trajecte i hem d'invertir-hi mitja hora més. Tot el que hi tenim de camí carregats en aquests moments, anant carregats en pes, i tenim una hora i quart. De materials, hem de pujar tot el material per fer una obra, és a dir, per fer una obra de paleta. Hem de pujar des de la pastera del paleta, de la pastera per prestar el ciment, fins als bidons, els cabassos, el ciment, la sorra, que també la transportem, diguéssim, amb bossetes de 5 quilos en 5 quilos i anem demanant a la gent, tothom que puja a Sant Aniol, que col·labori portant un saquet de sorra, si en pot portar més i si en pot portar menys. Greda, el que passa que la greda l'hem treta del riu, l'hem pogut anar recuperant del riu a mica en mica i ja hi tenim uns quants bipacs allà emplenats. Tot el que és encofrar, tot la vestida, en fi, tot el material per fer una obra de paleta. L'idea ha nascut, diguéssim, de l'associació dels... Ha nascut una mica de la unió de tots els tres centres, els de Terra Aspra d'aquí de Montagut, els del Peu Alegre de Sant Llorenç de Sedans i els centres cronicistes de Banyoles. Evidentment, hi ha hagut alguna iniciativa, sempre hi ha algú que porta la iniciativa. En aquest cas, doncs, tenim la gran sort de tenir el nostre president, que és en Quim Oliver, en Xari, que hi té una fe cega amb la restauració, i això fa que il·lusioni tota la resta de l'equip. I, evidentment, segurament que ens poden titllar de bojos, però la col·laboració que tenim per part de molta gent ens indica que no, que de bojos no ho som, no? Que això és una fita que té molta gent. En aquests moments nosaltres som 300 socis col·laboradors que estem a l'associació, que estem, diguéssim, amb actius, que col·laboren econòmicament amb aportacions a partir de 10 euros a l'any. Si algú vol posar-hi més, n'hi posa més, però nosaltres demanem una quota mínima de 10 euros l'any. En aquest moment som 300 i també tenim gent esporàdica o gent puntual que ens fa aportacions, diguéssim, puntuals, no? A part, diguéssim, de la gent que col·labora amb les jornades aquestes de treball. I aquestes jornades de treball, a vegades som 30, a vegades som 40, i a més tenim la col·laboració de la gent esporàdica que passa, diguéssim, i o que va a Sant Aniol, i que moltes vegades també tragina. Tenim cartells allà posats que diuen que portis bonament el material que puguis posar, i si algú pot portar, doncs, un mig sac de sorra, sinó 4-5 quilos de sorra que tenim allà dispositius preparats perquè la gent els vagi fent, doncs mira, ens trobem amb molta gent que a la llarg de,
o bé els caps de setmana o bé entre setmana, doncs van portant el seu granet de sorra. El que ara estem fent és la primera fase. La primera fase consisteix en que de consolidar els murs, netejar, consolidar els murs perquè no caiguin més, perquè no hi hagi perill d'enfondrament de tot l'edifici, i cobrir una part petita de la teulada, perquè això sigui possible després fer-ho servir per dipòsit de material i per una mica de xupluc, en cas de començar les obres, doncs tenir-hi un xupluc i per, fins i tot poder-s'hi quedar a dormir. Això seria la primera fase. La primera fase és consolidar, netejar i consolidar els murs, primera per treure el perill que caigui, i faci a més mal amb algú. Això serà la primera fase. Una vegada acabada la primera fase, doncs irem per la segona fase, no? En aquests moments el projecte inicial és aquest. I les obres, aquí en aquests moments estem ja pràcticament en disposició de començar-la, no? Queden uns tràmits que són els tràmits burocràtics d'acabar el permís d'obres i acabar-ho de lligar. I potser un període de jornades més de trasllat de material, però pràcticament ho tenim preparat per començar.